La cursa de la Moixina, organitzada conjuntament per l'Inquinesis i Faràndula Racing Team, torna als seus tradicionals paratges garrotxins. Com en cada edició, els corredors i les corredores podran escollir de quina manera realitzar l'itinerari, que serà de 10 quilòmetres i tindrà el recorregut habitual. Ho podran fer corrent, caminant, individualment o en parella. Surt d'allà a la zona del Triai, del mar de fotos, i s'enfila cap al Triai, planejant una mica, i després el tram de carretera que hi ha, d'asfalt, i un cop arribat a dalt del Triai de la pujada, ja s'endinsa cap al bosc, anant a buscar la fageda. Fa tot un tram de corriol molt maco pel mig de la fageda. Aquí hi ha molt planer, aquesta zona. Ja la gent pot baixar les pulsacions. I després acaba voltant cap al volcà del Turó de Pujol, on se torna a enfilar una mica per acabar baixant cap als paratges de la Moixina. Com en cada edició, la cursa anirà cronometrada i a l'arribada es podrà saber el temps que ha tardat cadascú en realitzar el recorregut. La novetat d'aquesta edició la trobem novament a la denominada bossa del corredor. L'organització ha tornat a apostar per regalar un mitjó personalitzat de la cursa a cada participant. Per segon any consecutiu, els beneficis de la que serà la novena edició de la prova aniran destinats a la Fundació Albert Bosch, de Noel Alimentària, per a la recerca i investigació del càncer infantil. En aquest sentit, l'organització celebra que enguany, tant el dia abans de la recollida de dorsals com també el mateix dia de la cursa, es podrà col·laborar comprant ulleres de realitat millorada. Les inscripcions estan obertes fins demà, divendres 29 d'abril. Es poden fer a través de la web o presencialment el dia abans o el mateix dia de la cursa. La capacitat màxima de participació serà de 400 persones, en una prova que mantindrà els criteris respectuosos amb l'entorn natural.